pensarem una mica en les dades seves, l'any que va néixer, lloc, família... Jo vaig néixer el 5 de novembre de 1939. Vaig néixer a Barcelona, a la barri de Gràcia, al carrer Torrent de les Flors, i vaig néixer un diumenge a les 10 del matí, després que la meva mare abans hagués esmorzat xocolata desfeta. Això, òbviament, no me'n recordo. És el que m'han explicat. Bé, aleshores, la meva família era... El meu pare era periodista, i la meva mare és el que es diu mestressa de casa. Aleshores vaig viure a Barcelona fins als 6 anys. A partir dels 6 anys vam anar a viure a Madrid. El meu pare va dirigir un setmanari a Madrid i aleshores, doncs, lògicament, vam anar a viure a Madrid. I la meva escolarització fins als 13 anys va ser a Madrid. Aleshores aquí va ser on vaig descobrir que no encaixava massa jo a Madrid. Per què? Perquè, per exemple, quan explicaven la història d'Espanya i tot això, Catalunya allà no hi era. I això va ser el que em va despertar la curiositat, doncs, de veure què passava amb Catalunya i la seva història i tal. Bé, aleshores el meu pare, vaig estar allà fins als 13 anys. Als 13 anys vam retornar a Barcelona i vaig continuar els estudis a Barcelona. Aleshores, com que el meu pare tenia una biblioteca, doncs, bastant important, doncs vaig començar, doncs, a interessar-me, això que deia, per la història de Catalunya, d'en Rovira i Virgili, llegir, a veure què i tal. I llavors vaig veure que hi havia diferències i tal. El meu pare col·laborava, era periodista, i aleshores escrivia el Correu Català. I escrivia cada dia una columna on explicava anècdotes, coses folklòriques, etc., sobre Barcelona i sobre Catalunya. Perquè el meu pare, quan era petit, vivia a Ripoll. Llavors a Ripoll hi havia un folklorista que era bastant conegut, que era en Rossèn Serri Pagès, i aleshores que era professor de català. I aleshores el meu pare, junt amb altres nois d'allà a Ripoll, l'ajudaven amb ell, perquè ja era una mica gran, doncs anar a buscar cançons i allà, a Pagès, el senyor Rossèn Serra els deia: mira, heu d'anar a tal casa, a un mas, doncs, que hi ha un pagès que us cantarà una cançó, etc. i tal i això. I llavors ells hi anaven. Una anècdota d'aquella època és que una vegada el senyor Serra els hi va dir: nois, diu, hi ha un pagès que diu que sap la cançó de la Miloca, i això, la cançó de la Miloca, no l'he sentida mai, hauríeu d'anar i aviam si el convenceu que la canti. Llavors el meu pare, junt amb un amic seu, que es deia Bonada, llavors van anar a aquesta casa de pagès. Sí, van trobar el pagès: escolti, ens hauria de cantar la cançó de la Miloca. Anàvem preparats per copiar la lletra i la música i tot això, i aquest senyor es va resistir. I llavors, a còpia de caliquenyos, doncs els hi va cantar la cançó de la Miloca. I era la Miloca, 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 passion. O sigui que no tenia res que veure amb el folclore català. Bé, el meu pare, doncs, llavors també escrivia coses sobre cultura popular amb un diari de Manresa. Total, que jo a casa ja de petit ja vaig començar a veure, doncs, romansos i gojos i auques, etc. I això va ser el que va despertar en mi, doncs, el col·leccionisme, una mica per fer-li dentetes amb ell, del que no tenia, i l'altre, doncs, curiositat, i anar aprofundint sobre el tema. I aquí em ve la, diguem-ne, aquesta afició. I llavors això que us deia de Madrid, sobre la història, també tenia curiositat i vaig començar a col·leccionar documents sobre la història de Catalunya. Llavors, esclar, al cap dels anys, doncs, he aplegat doncs, bastanta quantitat de... Això vas començar, sobre quin any vas començar a recollir documents i materials? Aviam, jo vaig tornar de Madrid, que tenia 13 anys, llavors cap allà als 16, més o menys, per exemple, em vaig apuntar a una associació que es diu Els Amics dels Goits, que allà vaig conèixer
a mossèn Francesc Baldelló. Anys 50, això, eh? Anys... Això, això mateix. Això mateix, això hauria de ser els anys 50. Doncs aquí els Amics dels Goigs vaig començar a col·leccionar gojos. I aleshores anar per les llibreries, pels llibreters de vell, a buscar-ne més de nous, i de passada doncs, s'hi trobava també romansos i altres coses. I aquí va començar doncs, el meu col·leccionisme. Valdria la pena retre un homenatge als llibreters de vell, perquè de fet sou un pou de ciència. Saben moltes coses i llavors si agafes amistat amb ells, doncs llavors ja t'expliquen moltes coses que si no fos per ells no se sabria. Una anècdota que em va passar una vegada que vaig anar a comprar romansos, el llibreter, al cap d'uns dies em va trucar i em va dir escolta, que he trobat una col·lecció de romansos, diu que n'hi ha bastants, potser n'hi ha un centenar o 150, ja els tinc a punt, quan vulguis pots venir a recollir-los. Un bon dia em presento allà a la llibreria i llavors assegut amb una cadira hi havia ell, junt amb en Camilo José Cela, que estaven parlant. Llavors el llibreter me'l va presentar, miri, no sé si es coneixen, el senyor Camilo José Cela, el senyor Busquets, ah, molt bé, molt de gust i tal, això. I el llibreter li va dir a en Camilo José Cela, és que havia buscat uns romansos. L'altre, què diu? Unos romances? Diu, sí, sí, és que he encontrat uns romances. Diu que aquest senyor ja, doncs, ja havíem quedat emparaulats i els havia recollit. Llavors aquell bon home, quan va veure la quantitat de romansos, va dir, esto es para mí, esto es para mí, esto es para mi fundación. Perquè ell havia fet la fundació vaja, sobre imatgeria popular. I bueno, jo diré, no, miri, jo ho sento, no els hi puc vendre a vostè, perquè amb el senyor Busquets ja havien quedat emparaulats. Llavors ell es va empipar com una mona i es va aixecar amb mi i se'n va anar sense dir ni bona tarda. Què més? Bé, no, podem tirar per aquest mateix camí. Tot això ho trobaves a Barcelona? O sigui, es diuen des de... Tot això era a Barcelona i jo estava casat en aquella... Què havies estudiat? T'ho explico una mica més. Bé, jo sóc doctor en optometria. Vaig estudiar aquí a Barcelona, a l'Institut Barraquer. Soc doctor en optometria, que és una professió que he exercit fins que em vaig jubilar als 65 anys. O sigui que no tenia res que veure amb cultura popular, ni amb literatura, ni amb res d'això. Això, tot l'altre, era una afició que em venia del meu pare i, bueno, i de la curiositat que abans us deia. Això dius, ho trobaves a llibreters de Vella Barcelona? Llibreters de Vella Barcelona i a Vic, perquè jo estava casat amb la meva primera esposa que es va morir, que era de Vic. I llavors també hi havia llibreters de Vic, que també els coneixia molt, i són els dos punts, diguem-ne, on jo trobava material per la meva, pel meu arxiu, diguem-ne, per la meva col·lecció. Són els dos llocs, diguem-ne, on principalment puava material. Bé, doncs explica'ns, o sigui, ens has de detallar tot tant com puguis, què és el que vas anar trobant, quines coses vas... O sigui, tot el que de la teva col·lecció i de tot el material que trobaves i com... Aleshores, per exemple, anava amb un llibreter, i, bueno, va, vinga, què teniu de romansos? No, romansos no en tinc. I auques tampoc. Bueno, però què tens? Llavors m'ensenyaven coses que no eren, no sé, per exemple, que eren retallables. Doncs va, doncs també me'ls emportava. I tu buscaves alguna cosa en especial? Jo buscava sobretot imatgeria popular. O sigui, tot el que era paper. Per exemple, nolis. Els nolis són els documents que el patró d'un vaixell fa, és com un rebut que el patró d'un vaixell fa en el client i on hi ha relacionada tota la mercaderia que transporta en el vaixell. I això de nolis són uns documents que... Tot paper és interessant seguir la seva trajectòria.
des de com està fet, com està, amb quin tipus de gravats, està fet, de quina època són, i això. Perquè, per exemple, aquests nolis, jo en tinc anteriors al Tractat dels Pirineus, en tinc del sud de França, i són escrits en català. I llavors els que ja hi ha a partir del Tractat dels Pirineus, aleshores són escrits en francès. Doncs a mi m'agradava anar investigant sobre això. Per exemple, a vegades trobava marques de fabricants de paper. Els fabricants de paper fabricaven el paper a mà, abans d'haver-hi el paper continu, que va ser a començaments del segle XX ja. Doncs aleshores tots aquests papers els feien amb unes tines, diguem-ne, i allà feien el paper. Aleshores els venien, o sigui, tenien mida foli i doble foli. Llavors els venien amb unes piles de mil, que es diu raima. Els venien amb raimes. Llavors a sobre d'aquesta pila de papers hi posaven la marca del fabricant. I això anava lligat doncs, amb un cordill i llavors això ho venien. Bé, doncs aquests papers de marca de fabricant també és molt interessant seguir la seva evolució. Com primer doncs, eren fets amb xilografies, eren pintats a mà, després ja va ser amb calcografia i després ja van fer amb litografia, que ja, el color ja venia imprès, diguem-ne, en el mateix gravat. Totes aquestes coses. Per exemple, estamperia. A mi també m'agrada molt l'estamperia. Per exemple, hi ha estampes, hi ha una estampa molt maca aquí a la col·lecció, que és dels bassiners, de l'Hospital de la Santa Creu, que anaven a captar almoina, diguem-ne, pel manteniment de l'hospital. Les persones que els hi donaven una almoina, a canvi, els hi donaven una estampa d'aquestes. I llavors també n'hi ha d'il·luminades a mà, i llavors també es pot seguir la seva evolució. A part això, aviam amb quin tipus de pintures estaven fets. Perquè aquí a Catalunya, la imatgeria popular té tres tipus de pintura. Hi ha la pintura al bac, que es pintava com amb unes esponges. Hi ha la pintura a la trepa, que la trepa era uns cartons que estaven retallats segons el color, i llavors com que es feien servir quatre colors, que era el vermell, el verd, el blau i el groc, doncs hi havia un cartró d'aquests per cada color. I després venia el pintat a la morisca. El pintat a la morisca era, això sobretot ho feia la canalla, perquè tenien els dits petits, i llavors amb els dits sucaven els dits amb una safata que hi havia pintura, i aleshores pintaven, diguem-ne, el gravat. I ja podeu comptar de quin tipus de pintura era, però bueno, era com es feia. Després ja em vaig enredar a comprar passaports. Passaports també del segle XVIII i segle XIX. I entre ells, per exemple, hi ha el de Sant Anton Maria Claret, que els claretians ja fa molt temps que m'empaiten que els hi dongui. O sigui, tu recollies tant documentació de tipus... És que arriba un moment, com popular, diguem-ne... La cultura popular. O documentació civil, etc. És que arriba un moment que el cuc del col·leccionisme és tal que no pots parar, diguem-ne, de comprar coses. I encara que se separi una mica de lo que és l'eix principal de la teva col·lecció, doncs també ho adquireixes. Bé, aleshores tot això em portava a documentar-me sobre allò. Perquè, esclar, jo, per exemple, comprava això dels passaports, però, esclar, allò, els passaports, com que no hi entenia, doncs m'havia de documentar. Doncs aleshores buscava bibliografia adequada, diguem-ne, amb allò. Llavors mirava de comprar llibres i tal. Simultàniament compraves llibres. Sí. La meva biblioteca, per exemple, la que he portat aquí, està molt, molt especialitzada. O sigui, la meva biblioteca, després si voleu ja en parlarem, però està molt especialitzada en això. Aleshores, clar, tot el que és, per exemple, novel·la i això, no ho he portat aquí.
els llibres d'en Joan Amades tampoc no els he portat perquè ja estan aquí. Vull dir que és una biblioteca molt concentrada des del punt de vista, diguem-ne, tècnic d'aquestes coses. Llavors em vaig engrescar també a comprar gravat estranger, gravat japonès, gravat xinès, gravat, lògicament, europeu, que és el que abunda més, sobretot gravat alemany, perquè els alemanys sempre han sigut uns grans gravadors, diguem-ne, qüestió de gravat, sempre han anat per davant pràcticament de tota Europa. I això és el que... Llavors va venir a l'entrar en aquest centre. No vols extendre més sobre els orígens de la col·lecció? Sí, el que crec que seria interessant és que parlessis com el teu pare vocacionalment et va influenciar, com et va assessorar, perquè hi ha un traspàs, no? Tu tens documents del teu pare recollits. Sí, com a molt ja va dir. Sí, però em semblava... Pots extendre una mica més. Més en temes puntuals de com ha creat la col·lecció. Sí. Abans d'entrar... Sí, sí, no, ja t'entenc, ja t'entenc, ja. Sí, sí. Ah, sí, això sí, m'ho preguntarem. Sí, abans de començar, m'ho he de parlar d'una altra cosa. No, o sigui, el que diu el Toni, explica una mica més, i amplia tot això, perquè va, com es va formar, com es va anar formant tota aquesta col·lecció, què va passar al teu pare... Més, sobre... Sí, perdó, si per exemple anàveu junts a mercat a comprar alguna llibreria, si, com et va ensenyar els valors, perquè alguna influència tens directa d'en ell, o explica això, alguna altra persona? Sí, o algú altre. Sí, ja, els meus coneixements sobre diguem-ne, el món aquest de la imagineria popular, lògicament el que va ser el meu mestre va ser el meu pare. Llavors, esclar, ja dic, el meu pare, com que jo ja dic, sempre havia vist a casa, doncs tot el que eren auques, romansos, etc., doncs ell va ser el que va començar a explicar-me doncs, com es fabricava el paper, quin tipus de paper era, perquè el meu pare, per exemple, era periodista, però clar, el periodisme no abarca només un camp concret. Per exemple, ell va escriure la història de Capellades, doncs esclar, l'escriure la història de Capellades, que és un lloc on hi ha moltes papereres, doncs es va tenir, diguem-ne, d'assessorar sobre això. Llavors jo el vaig acompanyar, per exemple, a Capellades, a diferents empreses, diguem-ne, papereres, i llavors allà doncs ens van explicar doncs tot això, tota la fabricació del paper, de quan venia, de quan van començar, quin tipus de paper era, tot això dels gravats, de les marques, diguem-ne, aquestes les caràtules que es diu, les caràtules de fabricant de paper, com eren i tot això. O sigui que, de fet, el meu mestre va ser el meu pare. El que passa que va arribar un moment que, esclar, jo em vaig deslligar, diguem-ne, del meu pare, el casar-me i tot això, i lògicament ja anàvem per separat. O sigui, els primers passos d'anar a llibreters de vell va ser amb ell. Ell va ser el que em va introduir, diguem-ne, en aquest món. Però, esclar, va arribar un moment doncs, que jo ja anava per lliure. Llavors, ja dic, va ser els llibreters els que em van acabar de... Intercanvi amb altres col·leccionistes pràcticament no n'hi ha hagut. Vull dir, perquè passa que en aquella època, de bojos com jo, no n'hi havien. O sigui, trobar gent interessada en això, vull dir, no. No era un material que anés buscat? Era un material que no anava massa buscat, perquè hem de pensar que era en ple franquisme, i aleshores tot el que era català, catalanisme i tot això quedava una mica... O sigui, els llibreters, la majoria d'aquest material el tenien com una mica amagat. Com? T'ho deien d'on te l'havien tret ells? Bueno, aquest material el tenien perquè la gent s'ho venia. Hi havia famílies doncs, que tenien imatgeria popular i llavors es desprenien d'això.
o per exemple quan moria... Tu no sabies, mira, tot aquest material ve de tal lloc, ve de tal altre. No, generalment no. Hi havia algun cas que sí, que llavors sabia que, per exemple, que s'havia mort doncs alguna persona, havien buidat el pis d'aquella persona, i aleshores abans, quan una persona es moria, o un matrimoni, diguem, es venien un pis, llavors hi anaven els que compraven els mobles, llavors hi anaven els llibreters que compraven el paper, anaven per separat. Ara no, ara quan es buida un pis, hi va un i s'ho queda tot. Llavors aquesta persona no és entesa ni amb mobles, ni amb paper, ni amb làmperes, ni amb res. Però aquella època sí. Llavors els llibreters són els que anaven a recollir doncs, tot aquest material. Aquest material, de fet, no tenia massa valor. No tenia econòmic, no tenia massa valor. Vull dir que algú pot pensar, oh, és que tinc una quantitat d'això i aquí hi ha una fortuna enterrada. No. No, perquè era un material que no, econòmicament no tenia un preu massa elevat. Jo per això em podia permetre, diguem-ne, o sigui, el que jo feia d'adquirir aquest material era més per la meva el tipus, diguem-ne, d'educació que havia tingut, però no perquè estigués de moda, per dir-ho així, o perquè hi hagués molta gent que estigués interessada. Bueno, el llibreter a ull deia, mira, doncs això, 100 pessetes, d'això te'n cobraré tant, d'això... Bueno, llavors hi havia regateig, no n'hi havia massa, perquè jo no he sigut mai massa de regatejar, jo mentre em pogués emportar allò ja m'estava bé, però la majoria ho feien, ells vull dir, posaven el preu, vull dir, no hi havia... Per exemple, hi havia la llibreria Batlle, del carrer de la Palla, que aquests tenien una col·lecció molt important de gotxos. I llavors quan tu demanaves uns gotxos, doncs ja els treien perquè en tenien a milers. Aquests estaven especialitzats en gotxos. Aquí, per exemple, aquí al fons hi ha la col·lecció de gotxos. Jo, com que estava ficat també, degut a la meva professió, dins de la medicina, diguem-ne, de l'oftalmologia, tot això, doncs jo feia col·lecció de gotxos de Sant Cosme i Sant Damià. I aquí al fons hi ha la col·lecció més important que es coneix de gotxos de Sant Cosme i Sant Damià. Jo, a part això, doncs recollia talles, recollia plats, a casa tinc altres peces que no són d'imatgeria popular, diguem-ne, dedicades a Sant Cosme i Sant Damià. Doncs el preu el posaven ells, el posaven els llibreters. Bueno, jo a vegades em feia el despistat, perquè hi havia coses que ni ells sabien què era. Per exemple, una vegada em vaig quedar una cosa que era d'un mossèn d'aquí a Barcelona, era una carpeta amb tot de papers i documents, i entre ells hi havia una carta manuscrita on consta tota la quantitat de plata que els barcelonins portaven a les esglésies durant el setge de Barcelona del 1714. I aquest manuscrit està aquí també en el fons. Llavors, clar, aquest paper estava entremig dels altres i el llibreter no el havia vist. I jo, lògicament, tampoc no el vaig veure. O vaig fer veure que no el veia. Vull dir que a vegades els llibreters et venien coses que ells mateixos no sabien. No en tenien ni idea del que era. Per exemple, vaig comprar uns gravats que me'ls van vendre com a xinesos i eren japonesos i coses així. Vull dir que sempre hi havia aquests truquets, diguem-ne, aquesta... Llavors, quan arribàveu a casa, classificàveu els documents? Llavors, quan arribàvem, el meu pare feia la seva col·lecció i jo la meva, Eren dues col·leccions a part. L'únic que feien que si teníem coses repetides, doncs les intercanviàvem. Però jo, més que res, vaig començar la col·lecció sol, diguem-ne. Un cop ja vaig estar
diguem-ne, assessorat pel meu pare i tot això, jo llavors ja anava pel meu compte. Llavors teníeu els bojos, teníeu classificat... Bueno, sí, jo tenia un armari, amb gran desesperació per part de la meva dona, jo tenia un armari que el tenia ocupat, diguem-ne, amb tota la paperassa. Sí, sí, allà tenia doncs els gojos, els romansos, les auques, etc. Els retallables, això. Llavors, és clar, aquell armari de mica en mica doncs, va arribar a ocupar doncs, uns calaixos que hi havia a sobre l'armari, després va passar amb un altre armari, i, bueno, i de mica en mica... Com que nosaltres teníem quatre fills, el pis va quedar petit, vam canviar de pis, ja vam anar a un pis una mica més gran i ja vaig poder tenir, diguem-ne, més espai per anar inquivint tot això. Però sí, sí, jo ho tenia bastant ben classificat, era un home bastant cuidadós en aquest aspecte. Però més que res, a mi el que m'interessava era l'estudi d'aquestes coses. Ja dic això dels papers que us he dit abans, de fabricants, el tipus de gravat. Jo, per exemple, d'impremta no coneixia res, no tenia ni idea. Doncs clar, vaig tenir d'aprendre doncs, que era una xilografia i com es feien, i el que era una calcografia, tot això, clar, ho vaig tenir d'anar aprenent. I llavors el que no sabia, doncs anava a preguntar al llibreter o el que sigui. I escolta, això com ho fan? I llavors m'explicava la tècnica, Jo, abans que res, els gojos voldria dir que és propi dels països catalans. No n'hi ha enlloc més. O sigui, els gojos els trobareu a la Catalunya Nord, al Principat, País Valencià i Illes. Hi va haver al segle XIX, a mitjans del segle XIX, un impressor català que es deia Josep Maria Marés, que es va establir a Madrid. I aleshores allà va fer auques, que les auques també és pròpia dels països catalans. No n'hi ha a la resta d'Espanya d'auques. Doncs aleshores va ser el que va introduir l'auca de 48 quadros a Madrid. Però gojos, ja dic, només n'hi ha el que són, o el que diem, països catalans. Hi pot haver alguna cosa esporàdica al País Basc i en algun altre lloc, però pràcticament no n'hi ha, molt poca cosa. Això que em preguntava sobre els gojos, ja dic, jo primer em vaig apuntar a l'associació aquesta dels Amics dels Goigs. I aquí és on va començar la meva col·lecció. I allà, per exemple, doncs, hi havia persones grans que es desprenien de col·leccions seves i llavors normalment me les regalaven. Perquè era una cosa que crematísticament tampoc no se li donava massa valor, i aquí va començar la meva col·lecció. Ara, per això, tots els viatges que feia, lògicament, que passava per un santuari, una ermita, o una església, etc., doncs allà adquiria els gojos. Sí, sí. Però, sobretot, això va començar sent soci d'aquesta associació. I llavors, esclar, llavors, comprant uns llibreters, ja dic, ja, i amb aquests viatges sí que n'adquiria. Quantitats. Jo no els, exactament, com podeu comprendre, no els he comptat. Però jo calculo que n'hi ha entre 25.000 i 30.000. I el criteri d'ordre és... El criteri d'ordre, jo quan vaig venir aquí, se'm va dir que l'ordre es havia de posar per, segons anaven adquirint, segons anaven entrant els gojos. O sigui, si n'entraves un, per exemple, de la Mare de Déu de Montserrat, doncs tenia el número 1000, per dir-ho així. Si el següent era de Sant Pere, tenia el 1001, etc. I tal, això. I jo, aquest ordre, no hi estic d'acord. No sóc bibliotecari ni tinc estudis sobre classificació d'això.
jo els tinc per noms. O sigui, tinc, són Mare de Déus, llavors aquestes Mare de Déus van per tot l'alfabètic, Mare de Déu de l'Alba, Mare de Déu de la Balma, Mare de Déu del Castellet, o sigui, ABC, etc. i tal. Després hi ha sants. Els sants, òbviament, van barrejats sants i santes, i també per ordre alfabètic. I després hi ha Cristos, i llavors hi ha els varis. Els varis hi poden haver àngels i arcàngels i ànimes del purgatori, i etc. Però l'ordre que jo feia per classificar era per ordre alfabètic. Ja dic, Mare de Déu, sants, varis, etc. No sé si la classificació és correcta o no és correcta, jo això no ho sé. Per què? Jo això ho feia per la següent, perquè a vegades envien, jo les diferents exposicions que he fet, per exemple, venien persones que deien, escolta, m'interessaria veure gojos de Sant Pere, per dir una cosa. Doncs llavors ja sabies que anaves a la carpeta corresponent i trobaves tots els gojos de Sant Pere. Perquè si no havies de buscar la carpeta número 1, hi ha un goig de Sant Pere, a la número 2 n'hi ha 4, a l'altra n'hi ha 10. Per mi em semblava que era un embolic. I això ho vaig classificar per ordre alfabètic. Llavors això dels gojos he fet bastantes exposicions. Clar, són exposicions molt concentrades en parròquies i llocs, diguem-ne, adients així. Això ve per la meva curiositat sobre el gravat. Lògicament vaig començar pel gravat català. I això que deia abans, saber que era un gravat xilogràfic o fet a la fusta, el que era fet al coure, el que era fet, diguem-ne, la litografia, etc. i tal. I aleshores vaig començar doncs, a tenir la curiositat dels gravadors de fora. Llavors, esclar, quan llegies coses sobre gravats, ja parlaven dels gravats alemanys d'aquesta època, o gravats holandesos, o per exemple algun gravat que hi ha, no sé, armeni, o etc. Doncs aquí va venir la curiositat. I esclar, la satisfacció de poder anar amb un llibreter de vell i trobar doncs, uns gravats que siguin, no sé, francesos o italians i que siguin d'un estil o d'un altre, doncs això produeix una satisfacció, diguem-ne, de important, o sigui, però va començar pel gravat català i llavors d'aquí es va anar estenent. Una altra cosa que hi ha a part dels gravats és l'interès per autors determinats. De tot el fons que tens, per exemple, hi ha obres de diferents il·lustradors, pintors... Sí. Aviam, jo aleshores tenia uns llibres que hi havia una relació sobre gravadors. Llavors sabia jo que cada país quins eren els gravadors més importants, per dir-ho així. I aleshores quan jo anava a un llibreter i buscava gravat alemany, doncs ja sabia que hi havia aquest autor, hi havia aquest altre, que aquest era més important, era això. Però tot era a base d'anar investigant, d'anar buscant, tot això. Això és la gràcia de l'autodidacta, diguem-ne. Sí. O sigui, vas pel món i davant teu no hi ha res. I llavors vas veient coses i vas descobrint... I això és el que dona satisfacció. No ho sé, sobre...
les teves prioritats, de com ho feies, de què hi havia. Si vols ampliar més això, no? Amplies, i si no, hi podem tornar després. Bueno, fem el segon, potser passem al... Si vols, abans, ja que som aquí, abans d'entrar en el segon, et preguntarem el que preguntem a tothom. Tu, clar, fins als 6 anys, als 6 anys te'n vas anar a Madrid, després vas tornar. D'aquella època, del món de la cultura popular, què recordes? De com es vivia tant a casa teva com a Barcelona, la cultura tradicional, les festes, què recordes? Aviam, jo d'abans d'anar a Madrid recordo poques coses, perquè fa abans dels 6 anys, però jo recordo les festes, per exemple, de Gràcia, que es feien aquells berenars al mig del carrer, doncs amb les taules, amb aquelles taules allargades, que es feien xocolatades, que llavors es feia trencar l'olla, que per cert, una vegada una mica més i em maten a mi, perquè anàvem amb els ulls embenats, com es va, amb els ulls tapats i amb el bastó allà per trencar l'olla, i érem dos. I llavors l'altre, a l'hora de picar, se li escapa el bastó i pam, i em va picar a mi l'espatlla. Això era abans d'anar a Madrid. Jo les festes aquestes de carrer, les recordo, cosa de gegants, etc. i tal, això ho recordo perfectament, i era una cosa que nosaltres vivíem molt les festes de barri. Aleshores, quan vaig anar a Madrid, tot això va desaparèixer, aquest món. Llavors nosaltres amb la... Jo tinc dues germanes, una més gran i l'altra més jove. Doncs els tres no ens hi trobàvem massa bé a Madrid, no perquè ens menys tinguessin, no, la gent era molt agradable i de seguida doncs ens vam trobar-hi bé, en aquest aspecte no. Però trobàvem a faltar tota una sèrie de coses, i una de les coses era aquesta, precisament. Aquí feia molta gresca amb els cosins, i això nosaltres ho trobàvem a faltar. I aquestes festes de carrer, lògicament, allà no n'hi havien, a Madrid. I nosaltres sempre anàvem dient als pares, tornem. I el... Per exemple, aquí a Madrid, ara que dic això, jo era bastant bon estudiant. Llavors hi havia el professor que tenia de francès, que em deia, tu el que no sàpigues dir-ho en castellà, en francès, ho dius en català, no pateixis. Vull dir que, de fet, ens hi trobàvem bé a Madrid amb l'aspecte de la gent i tot això, però teníem l'enyorança, diguem-ne, i precisament és d'això, de les festes de carrer que vivíem aquí a Barcelona, que allà no n'hi havia allà, no. I després quan vas tornar? Després quan vas tornar, bueno, quan vas... No, no. Alguna cosa com estava aquest món a Barcelona, quins anys, anys 50? Sí, no, aviam. Aquest món, doncs, vam tornar a fer les festes aquestes, i llavors, esclar, vam retrobar, diguem-ne, el nostre passat, per dir d'alguna manera, no? Llavors ens ho vam trobar bé, vull dir, no hi va haver problema. Llavors es feia bastant festes de carrer, cosa que després va desaparèixer. I després hi va haver uns anys de que això va anar de baixa, fins que ara últimament ha tornat a ressorgir, diguem-ne, altre cop. M'ho he mirat una mica per sobre, sí. La segona part és a partir de la teva col·laboració aquí amb la Direcció General. Com comences, quan, com, per què? Plegat. Aviam, jo em vaig jubilar als 65 anys. Aleshores, un cop em vaig jubilar, vaig anar a aprendre informàtica, perquè jo als meus fills sempre els havia dit que havien d'aprendre informàtica i anglès, que això era el porvindre, i no em van fer cas, esclar. És lògic. Bé, un cop em vaig jubilar, vaig anar a aprendre, doncs, informàtica,
I, bueno, i em van ensenyar de tot i no vaig aprendre també gaire cosa. L'Excel, l'Axis, etcètera i tal. Bé, aleshores, com que jo estava, llavors tenia més hores per dedicar doncs, a la col·lecció i aprofundir en tots aquests coneixements, la meva germana era secretària de direcció i estava aquí, amb en Vidal i Gaiolà. Bé, i aleshores, al saber que hi havia Alfons Amades aquí, li vaig dir, escolta, pregunta allà, aviam si es pot anar a consultar Alfons Amades. Bé, ella ho va consultar, li van dir que sí, no hi havia cap inconvenient, i, bueno, vaig venir aquí, vaig aterrissar aquí, diguem-ne, al centre. Llavors vaig ser molt, molt, molt ben rebut, llavors em van deixar consultar al fons, i llavors el veure... Era quan estàvem allà a la banca, això? Això, sí, això mateix, allà a la banca. Sí, sí, encara hi havia l'Anton Vidal i Gaiolà, de director. Hi havia l'Anguela com a cap d'àrea, diguem-ne. Bé, aleshores em van dir que sí, llavors vaig venir aquí per consultar el fons, i llavors, com que el fons feia poc que havia arribat, no sé si la primera part o la segona, perquè segons tinc entès va arribar en diferents fases, per dir-ho així, estava una mica, diguem-ne, desordenat. I aleshores jo vaig dir, aviam si em deixaven més o menys poder-ho ordenar una mica, de tot això. I em van dir, ah, sí, sí, no hi ha cap inconvenient. I llavors els matins jo venia aquí, i a part de consultar i prendre les meves notes, etcètera i tal, doncs mirava d'anar-ho classificant, ordenant, etcètera i tal, això. I tota aquesta història ha durat 10 anys. Llavors, al cap dels 10 anys, doncs que ja allà als 75, em vaig jubilar per segona vegada, per dir-ho així. Ja vaig dir que ja en tenia prou. Bé, doncs durant aquests anys han sigut de molt enriquiment, perquè lògicament aquí al centre vaig trobar persones que eren molt enteses això, per citar-ne en Francesc López Sala, en Jan Grau, en Ramon Vilà, etcètera, tota una colla de gent que també m'ha anat ensenyant i he anat aprenent d'ells. M'he anat enriquint. I llavors aquí al centre han anat canviant, lògicament, els directors, depèn de les èpoques, uns eren convergents, els altres eren socialistes, el tripartit, bueno, etcètera i tal, això. Però jo, de fet, sempre m'hi he trobat bé, tant si fossin d'un partit com d'un altre. El centre, si és que es pot dir, ha sofert diferents passos, ja sigui per problemes econòmics, de pressupost, etcètera i tal. I suposo que això és normal en tots els llocs. Aleshores, aquí al centre, llavors vaig tenir opció de col·laborar i de fer alguna exposició. Jo la primera exposició que vaig fer va ser l'any 92, el 1992, que lògicament no estava aquí, el 1992, amb motiu del centenari de les bases de Manresa. I aquesta exposició la vaig fer al Palau Alfons XIII de Montjuïc. Va ser una exposició que tot eren documents que anaven des del 1640, de la Guerra dels Segadors, fins al 1892, les bases de Manresa. Diferents plafons i diferents temes. Hi havia el tema de què havia passat amb l'educació durant aquests anys, què havia passat doncs, amb el comerç, bueno, etcètera i tal, això, amb la literatura, i tot era base de documents. Va ser una exposició, no és per dir-ho, però va tenir bastanta ressonància, la va inaugurar el president Jordi Pujol, i, bueno, i aquesta va ser la primera. Després vaig continuar, i llavors quan vaig venir aquí, també hi va haver l'oportunitat de fer alguna exposició. Una de les que recordo, que va quedar també força bé, va ser una que vam fer al Palau Moja, que era sobre, es deia, estrenes i participacions de Nadal. I això era d'Alfons Amades.
així com la primera havia sigut documentació meva, per dir-ho així, en canvi això era sobre les Nadales d'Alfons Amades. I es va editar doncs, un llibret que va quedar força bé. Després vaig col·laborar amb altres exposicions, que, junt amb altres persones. Una va ser els tresors de Joan Amades, que també es va fer aquí al Palau Moja. Llavors hi va haver una altra exposició sobre Guerra Civil Espanyola, que eren retallables. Aquesta la va portar en Francesc López Sala, però jo vaig col·laborar-hi també, i en Joan Grau també hi va participar, i jo vaig aportar-hi també alguna peça de la meva col·lecció, perquè hi ha alguna peça de la meva col·lecció que en Francesc López Sala no té i en té molta enveja. Que és els piques que hi ha sempre entre col·leccionistes. I l'última que estava preparant, que em feia molta il·lusió fer, era una que havíem titulat en un principi Cafè, Copa i Puro. Però llavors aquesta no s'ha pogut portar a terme, bueno, degut a les precarietats, diguem-ne, que hi ha hagut pressupostàries. Llavors hi va haver, per exemple, una exposició sobre bruixes que es va fer al Museu d'Història de Catalunya, que jo hi vaig col·laborar, no la vaig fer jo, que també hi vaig col·laborar. I bueno, llavors, a l'estar aquí també m'ha donat entrada que hi ha moltes persones que m'han conegut a través del centre, que han vingut aquí a buscar coses i tal, i llavors el saber que jo era col·leccionista, m'han demanat alguna peça, alguna cosa. Hi ha algun artista, hi ha algun, en fi, algun altre que feia alguna exposició i m'ha demanat alguna col·laboració. Sí. Has anat als llibreters, has conegut que potser tenien uns materials que tu potser ja tenies a casa i has considerat important que es poguessin tenir aquí, per exemple, Antiguitats Palau. Com has cregut que enriquiries els fons que hi ha aquí? Junt amb en Ramon Vilà vam descobrir que aquí a Gràcia hi havia un antiquari que també tenia imatgeria popular, que es diu Palau, que aleshores oferia doncs, tot de material. I llavors el vam anar a veure amb en Ramon Vilà, i llavors vam veure que hi havia material que podia completar, això que diu en Toni, que podia completar la col·lecció de l'Amades. Aleshores, esclar, vam parlar, jo ara no me'n recordo quin director hi havia en aquells moments, vam anar a parlar amb ell, vam parlar amb en Toni Anguela, i aleshores va semblar doncs, que això podria ser interessant adquirir-ho. Bé, ens vam posar d'acord amb aquest senyor, el preu va semblar bé en dues parts, i aleshores es va comprar aquest material, ja dic, per enriquir el fons de l'Amades. Perquè, clar, hem de tenir en compte que l'Amades va ser un gran col·leccionista, se suposa que tenia una col·lecció molt important, però de fet el que ha arribat aquí no és ni molt menys tot el que tenia, per raons que ara no venen al cas. Vull dir, una part del seu fons doncs es va dispersar. Avui aquest matí parlàvem amb un d'aquí al centre que havia anat a Madrid i havia trobat, doncs, amb un antiquari de Madrid, havia trobat postals i coses de l'Amades, que portava darrere, portava el segell, Joan Amades, i en canvi estava a Madrid. I això ens hi han trobat tots. Quan anaves pels llibreters de vell, trobaves material que deia Joan Amades, Joan Amades, Joan Amades.
vull dir que es va dispersar una mica el seu llegat, per dir-ho així, eh? I llavors el fet aquest de trobar aquest antiquari palau que tenia tota aquesta imatgeria popular que podia complementar Alfons Amades, doncs va ser interessant poder-ho adquirir. Sí, no, ja. El que es tracta és que dono uns detalls. Sí, no. Explicar la globalitat, perquè la globalitat més o menys, que, o sigui, no hi ha només anècdotes, no hi ha detalls. Interessa que quedi explicat per tu, diguéssim. El tercer bloc és el contingut del fons. Heu de tenir en compte que cada paper és una història, eh? No, pots explicar, no, cada paper té, vull dir, la seva història, eh? De com ha estat adquirit, si ha sigut una donació, perquè a mi m'han arribat moltes coses de donacions també. Així que us deia que els amics dels Goigs a vegades hi havia alguna persona allà, doncs, que et regalava tot de gojos perquè veia la meva afició. I aquella persona deia, jo com que sóc gran, què em faré d'això? Doncs prefereixo que ho tingui aquest noi, per dir-ho així, que no pas que el dia que em mori, doncs això vagi al drapaire, per dir alguna cosa, no? Jo recordo, per exemple, que aquí als Amics dels Goigs hi va haver un senyor gran que em va regalar un llibre que es diu El Jardí de Maria. El Jardí de Maria plantat en el Principat de Catalunya, que és del 1675. Era un llibre, per cert, que estava bastant en mal estat, hi havia molta humitat, etc. I aquest llibre el vaig portar a les venetes del carrer Anglí a restaurar. I llavors van restaurar, va quedar preciós, em va costar molts quartos, però va quedar preciós. En aquella època em va costar 25.000 pessetes restaurar aquest llibre. De quin any? 1675. No. Ah, perdó. La restauració de quin any? Devia ser els anys 80 o 80. No. Sí. Llavors aquest llibre, el bo que té aquest llibre és que estan detallades totes les talles marianes de Catalunya, una per una, les seves característiques. I això servia molt als antiquaris, sobretot, perquè si rebien una talla que no sabien quina Mare de Déu era, llavors a través d'aquest llibre, doncs, vull dir, la podien identificar. És un llibre que va molt buscat i és un llibre que s'han fet, posteriorment s'ha fet una edició que la segona edició sí que l'he portada. La primera encara em costa portar-la, però la segona sí, la segona la vaig portar, eh? Doncs això que deia jo, gràcies a l'estar aquí al centre he conegut, per exemple, hi ha un artista, en Pere Jaume, que és molt conegut, que també el vaig, entre cometes, col·laborar amb una exposició que va fer al MNAC, Vull dir que hi ha molta gent, diguem-ne, que m'ha demanat si se'm permet col·laboració, i jo, com que sóc una persona fàcil, doncs no m'ha costat, diguem-ne, de poder-los ajudar. Bueno, si més endavant vols tornar-te a esplaiar sobre alguna cosa, podràs fer igualment. Escolta una cosa, qui t'ha festejat el teu arxiu? A part d'explicar l'anècdota del Fela, qui t'ha festejat el? El meu arxiu me l'ha festejat la Fundació Jiménez Díaz i un parell d'universitats americanes. Però jo tenia molt clar que l'arxiu no sortia de Catalunya. Això ho he tingut clar des del primer dia. Llavors he tingut la sort que a casa m'han ajudat. Jo quan vaig plantejar a casa
que al fons em semblava que havia de venir aquí, perquè em semblava que era el lloc més adient, doncs tant els fills com la meva esposa em van dir que sí. O sigui, va valdre més la meva voluntat que no pas el poder adquisitiu que pogués tindre això en un moment donat. Doncs llavors això, la universitat, hi havia dos universitats americanes, hi havia la Fundació Jiménez Díaz, que inclús vam tenir un intercanvi de cartes, etc. i tal, i en Camilo José Cela, aquests són els més. I això llavors que és un talonari blanc al davant, com et festejava? No, és que ja no va arribar, aquí ja no vam arribar. Al veure que jo ja deia que no, doncs ja no hi va haver motiu, diguem-ne, de proposta econòmica per entremig. No. Jo tenia clar que això quedava a Catalunya, que no es dispersés, diguem-ne, al fons, perquè em semblava que... Doncs, que dir... El fons és el teu i el del pare. O sigui, el meu pare està inclòs aquí. El meu pare està inclòs aquí. Hi ha molt poca cosa del meu pare, de fet. El teu pare, diu, perquè si no, no queda. El meu pare no va ser un gran col·leccionista. Però sí. Va impulsar tu. No, això sí. No, i que jo vaig aprendre molt d'ell, etc. i tal, però que no tenia la febre, diguem-ne, de... Més el meu pare, en aquella època, doncs, clar, tenia tres fills que pujar, en fi, etc. El meu pare va ser el primer periodista que va escriure una columna en català de després de la guerra, que per això li van donar la Creu de Sant Jordi. El meu pare, aviam, jo us ho explico, quan va entrar a treballar al Correu Català, al Correu Català hi havia un columnista que es deia Ricard Sunyer Álvarez, que escrivia una columna que es deia Estampes Barceloneses. Bueno, Estampes Barceloneses. Aquest va ser el meu padrí, precisament, de bateig. Llavors aquest senyor va tenir la desgràcia que la va atropellar un tramvia aquí a les Rambles, com en Gaudí. La va atropellar un tramvia. Bé, aleshores el director del diari li va dir al meu pare si volia agafar aquesta columna diària. Ell va dir que sí, i bueno, va començar a escriure sobre costums de Barcelona, sobretot, i anècdotes, etc. i tal. I llavors de mica en mica hi posava alguna frase en català, allò de trencar els ous, que ara està de moda, allò de trencar els ous. I esclar, de seguida venia la censura, deia, joder, que això no pot ser, que això no pot ser, perquè... I diu, bueno, què vol que posi aquí? Romper los huevos? Bé, llavors de mica en mica ho va anar catalanitzant. Hi van haver moltes polèmiques amb en Fraga Iribarne, precisament, que llavors era el ministre d'Informació i Turisme, que deien, doncs hi va haver moltes polèmiques amb això. Però llavors de mica en mica el va anar catalanitzant. Aleshores hi va haver que la censura, precisament per la llei Fraga, llavors passava la responsabilitat al director del diari. O sigui, un diari podia publicar el que fos, i el director no tenia cap responsabilitat sobre això, fins a cert punt, però no tenia responsabilitat. Llavors era el ministeri el qui penalitzava o el qui renyava en el director del diari per haver publicat allò. Però la responsabilitat, dic, no era del director. Llavors en Fraga es va inventar la llei Fraga, que llavors tota la responsabilitat requeia en el director. Aleshores, què passava? Que si tu publicaves una notícia que semblava, doncs, que no era massa o afecta el règim o el que sigui, llavors, clar, quan el director veia aquella notícia, deia, escolta, com que me les carrego jo, si no, això més val no publicar-ho. O sigui que va ser pitjor, diguem-ne, la llei Fraga que no pas el que hi havia abans. Bé, en definitiva, el meu pare va començar, doncs, a anar introduint coses en català, un verset, etc.
fins que un bon dia allò d'estampes barceloneses es va traduir en Buenos Días Barcelona. Llavors, de mica va desaparèixer el Barcelona i va ser Buenos Días, i un dia va sortir Bon Dia, i llavors en mica es va anar fins que va sortir tot escrit en català. Aleshores, clar, quan de Madrid el Ministeri es queixava, que deia, escolti, que això no pot ser, deia, bueno, però això són coses costumistes, això no, no té cap, parlen de sardanes i de festes majors, i etcètera, i al final va sortir en català. No, això venia arrel de, dius, de que el meu pare no va ser un gran col·leccionista, diguem-ne, d'imatgeria popular. Tenia romansos, tenia el clàssic, les auques, els gojos, tenia això, però no en tenia en quantitat, perquè tampoc no era la seva dèria, diguem-ne, així com jo sí, que va ser com un vici això, però en canvi el meu pare no. O sigui que, de fet, el del meu pare està aquí, sí. Perquè el dia, per exemple, que es va morir el meu pare, vam ser els fills els que vam decidir de que tota la part aquesta me la quedava jo. O sigui, el meu pare no va deixar testament dient aquest quadre li deixo amb aquest i aquest moble amb aquest altre. Llavors va ser de bé a bé amb les meves germanes, doncs que vam decidir el que s'havia de fer en tot això. Però quant a llibres i papers, per dir-ho així, tot això m'ho vaig quedar jo. El meu pare va deixar, per exemple, havia escrit molts llibres, em va deixar un parell d'inèdits, per exemple, doncs, bueno, tot això ho tinc jo en espera de que potser algun dia es publiqui o no, etcètera i tal. Però dic, però un gran col·leccionista, el meu pare, no ho va ser. Bé, llavors... De l'acte de traspàs, en fi... Aviam, llavors... El... Volia saber per què el centre i si havies valorat l'Arxiu Nacional de Catalunya o la Biblioteca de Catalunya, l'associació... El per què he decidit de portar-ho aquí? Bé, bueno, perquè vaig veure de que aquí com es tractava Alfons Amades, i em va semblar que això anava una mica lligat doncs, a allò d'en Joan Amades. De fet, tota aquesta imatgeria popular, de fet, era una continuació, o si em permeteu, un complement d'Alfons Amades. Llavors, esclar, com que jo no volia de que tot aquest fons es dispersés, doncs, a remolc, diguem-ne, de la imatgeria popular, doncs hi ha els documents aquests, hi ha tot això. Perquè, de fet, el fons es compon, el fons meu, per dir-ho així, el dipositat aquí. Hi ha la part d'imatgeria, com fins ara s'ha explicat. Llavors hi ha una part de documentació. Llavors hi ha una part de... O sigui, la documentació pot ser històrica, com pot ser, per exemple, això que miràvem aquest matí, que és la declaració de guerra de Catalunya contra Castella, en la Guerra dels Segadors, hi ha, per exemple, el decret de Nova Planta, hi ha la Constitució de 1792, la que va jurar en Felip V, que no, lògicament no la va respectar. O sigui, hi ha tota de documentació, diguem-ne, històrica. Llavors hi ha documentació civil, com això que dèiem de passaports, dels nolis, aquests que parlava abans, hi ha tot això, documentació civil. I, bueno, i després hi ha els llibres. Ara, com que això ja dic, havia quedat de no dispersar-ho, per això ha vingut tot a per aquí. Aquest dia vam signar doncs, amb el conseller la cessió, diguem-ne, d'aquest fons, que clar, per mi va ser molt important, perquè de fet es complia la meva voluntat.
perquè més o menys, clar, ja ho havíem estat preparant i tot això, però fins que no arriba el moment i fins que no es fa, doncs sempre penses, bueno, que no hi hagi algun problema per entremig o a veure què. Em va semblar que això era ben acceptada, aquesta sessió aquí a la casa, i la prova és aquesta, que vam amb el conseller, vam signar fa 15 dies, vam signar la sessió. Per mi, ja dic, va ser molt important per això, perquè es complia la meva voluntat. I va assistir la meva esposa, els meus fills, etc. Que de fet van ser en dues parts, no? La sessió va ser en diversos anys. Com es diu, diversos anys? Sí, la primera part del 2014. Bueno, sí, el 2014 havíem ja havia portat gojos, romansos i auques només. I llavors ara s'ha fet la segona i s'ha acabat de formalitzar la primera, perquè de fet no estava massa formalitzada, eh? I ara ja pràcticament està tot cedit. Queden petits serrells, com aquest dia que vam acabar de portar alguna cosa, que bueno, ja aniran arribant. És que passa una cosa també, eh? El que s'ha estimat tot això, desprendre's d'això també costa. Doncs, esclar, jo ara tinc quatre tonterietes d'allà, però per anar-me distraient, per anar matant el cuquet, perquè, esclar, si em quedo sense res. I ara, per exemple, estic fent un treball que m'agrada molt, que no sé si el dia de demà arribarà, diguem-ne, a germinar tot això, que és sobre estampes de petit tamany, l'estampa petita. Aquestes en tinc de molt curioses, molt maques, i estic fent un petit treball sobre això, i així també em distrec, i també ja dic, i també acabo de deixar de, diguem-ne, tota aquesta afició. Perquè... No, perquè, aviam, tot això també ha vingut a dir, bueno, aviam, ets gran i de gran no es passa. Aleshores, esclar, els meus fills em van dir, escolta, pare, això m'ho van dir tots, eh? El dia que et moris, què vols que en fem d'això? I jo li vaig dir, mira, no patiu, el dia que em mori ja estarà resolt, ja no tindreu problema. I tots van dir que sí, estupendo, i estan la mar de contents. Aviam, del que a mi em faria il·lusió i que consta, diguem-ne, en els papers que vam signar, és que a part de que no surti de Catalunya, de que no es descomparteixi, etc. i tal, és que això la gent ho pugui consultar. Perquè, clar, no té cap sentit tenir un fons tancat aquí amb unes calaixeres si això la gent no ho saben que existeix, ni ho poden consultar. Doncs aquesta també és una de les bases del per què s'ha fet tot això. Com fer-ho? Bueno, això ja és cosa vostra. Si això es digitalitza i llavors es penja a la xarxa i tal, doncs la gent ja sabrà que això és aquí per venir-ho a consultar. Dic jo, eh? Aviam, d'exposicions se'n poden fer moltes. Hi ha material per fer moltes exposicions. Llavors això depèn ja del departament, que a mi m'agradaria, i tant que m'agradaria, però bueno, tot això també depèn del departament i de la política que segueixi el departament, no sé. Però en principi em sembla que penjar-ho a la xarxa ja seria interessant. Seria interessant, sobretot, les peces, aquestes principals que hi ha. Hi ha peces que no diré jo que siguin úniques, perquè tampoc no ho sé,
però hi ha peces que són importants. Per exemple, això que us deia jo, la declaració de guerra de la Guerra dels Segadors. Doncs, ostres, si això, per exemple, es penja a la xarxa, això sí que és una cosa una mica cridanera de cara a la gent, que pugui dir, oh, caram, aquí tenen això. I llavors ja és motiu perquè aquesta persona pugui venir a consultar i que de passada, de voler veure aquest document o el que sigui, doncs es trobi que hi ha això altre. Perquè, clar, tampoc no es pot penjar tot a la xarxa. O sigui, a mi em sembla que s'hauria de fer una selecció de cada tema. Per exemple, buscar unes quantes peces adients amb allò, i això sí, això vull dir penjar-ho. I això serviria, ja dic, d'iniciativa perquè la gent pugui venir a veure-ho. Potser un bloc de Sant Cosme... Per exemple... Sí, sí. Per exemple, hi ha aquest manuscrit que us dic del setge de Barcelona, que aquest jo crec que és bastant interessant, aquest que relaciona un capellà que porta tota la plata que té, la porta a Santa Maria del Mar, perquè allà es veu que la gent, durant el setge del 1714, com que ja veien que anaven maldades, i segons consta literalment, tenen por dels botiflers i de la gent que pugui entrar de fora i que llavors hi hagi saqueig, doncs aleshores es veu que la gent, el que era la plata, que aleshores és el que es valorava més, diguem-ne, en una casa, ja fossin monedes o ja fossin peces de plata, això ho portaven a les esglésies perquè allà les custodiessin. Doncs, per exemple, això és un document que crec que val la pena donar-lo a conèixer. Després, el decret de Nova Planta està fet en diferents fases, perquè no tot el decret de Nova Planta va sortir el 1716, sinó que hi va haver una part i llavors hi van haver diferents fases del decret de Nova Planta. I aquí n'hi ha uns quants. Doncs això també és un document que es pot penjar. La Constitució, que és l'última Constitució que hi ha de Catalunya, del 1702, doncs això també és un document important. Hi ha l'anul·lació de, per exemple, quan en Benet, em sembla que era en Benet XIV, va anul·lar l'ordre dels jesuïtes, doncs també és aquí. Ja vull dir que hi ha tot de coses que em sembla que són interessants de penjar-ho. I després coses curioses que ja anirem veient. Per exemple, hi ha una col·lecció de capipotes, que és clar que la majoria de gent no saben què és això. El capipota era, ja ho veureu, és unes nines que tenen cap i tenen braços i cames, i no tenen cos. I això era perquè les nenes, això anava dirigit, diguem-ne, a les nenes, doncs hi fessin els seus vestidets i les seves coses i tal. Però imprès hi havia el cap, els braços i les cames. I els peus aquests, els peus de la Mare de Déu. Doncs això és una cosa que hi ha molta gent que no ho coneix i és una cosa curiosa. Això s'ho posaven en el peu com una plantilla i era un dibuix que hi havia al peu que deien que era el peu de la Mare de Déu. I n'hi ha que duien com una serp al voltant dibuixada i llavors figurava que quan la gent trepitjava, doncs clar, trepitjava el maligne. I a més, aquesta plantilla li servia per no tenir mal de peus, una cosa de tipus curativa. Doncs són coses que jo crec que es poden penjar i són, ja dic, són atractives perquè la gent pugui venir. Per la divulgació de la imatgeria popular. Aquest és el document més antic del fons. És del segle XIV. És un manuscrit i és la dotalia de la parròquia de Santa Maria de Jorba. Aquí es relaciona, és en llatí, òbviament, i aquí es relaciona totes les propietats
que té la parròquia de Santa Maria de Jorba. Perquè a mi n'hi ha algun més, n'hi ha algun de Sant Joan de les, del monestir de Sant Joan de les Abadeses, etc. Aquí tenim el document que dèiem abans. Aquest, en fi, ja n'hem parlat, que diu justificació en consciència. O sigui, aquí es detallen totes les malifetes que fan les tropes castellanes, que de fet venien aquí a Catalunya per anar a lluitar contra l'invasió francesa, però aquí de passada doncs, hi havia robatoris, violacions, etc. I aleshores hi ha tips al poble de totes les malifetes, s'aixequen en armes, però en consciència s'aixequen en armes contra les tropes castellanes. 1640, òbviament. Aquest és un llibre que és molt interessant. Aquest l'ho heu vist reproduït, s'ha reproduït moltes vegades, però sí, hi ha molts pocs exemplars. Jo sé que n'hi ha una a la Biblioteca de Catalunya, una a Montserrat, i aquest, no en conec cap més. Que és el llibre d'instruccions d'en Baldiri Reixac. Aquí en el fons hi ha una petita, diguem-ne, col·lecció dels llibres de lectura que es feien servir a les escoles. I llavors també es pot veure l'evolució que hi ha hagut en quant al català, en quant a prohibicions, etc. i tal. Doncs aquest és molt interessant, que és de mossèn Baldiri Reixac. I d'aquí van sortir els premis Baldiri Reixac, d'aquest llibre, gràcies a aquest llibre. Aquesta és una planxa de coure que va ser trobada en un garatge i el feien servir per canviar l'oli dels cotxes. Això encara es veuen els doblecs, això anava doblat, lògicament, les quatre parts, com una safata. Això era per penjar-lo allà en el taller, i llavors l'oli caia per aquests forats. I amb això canviaven l'oli dels cotxes. Hi va haver una mà amiga que ho va veure i va dir, carai, què és aquesta planxa? Com és que canvieu l'oli dels cotxes amb això? I llavors es va poder recuperar. És del segle XVII. Dins les meves aficions hi ha la del gravat japonès. Aquí hi ha una geisha japonesa i és estil okiyo-e, que deien, es diu. És una època, segle XVIII, segle XIX. Els japonesos és curiós, però el gravat japonès és molt difícil datar-lo, perquè sempre els han fet igual. La tècnica, vull dir, eh? Les tècniques sempre són iguals. I llavors és molt difícil, o sigui, això s'ha de veure si està signat, que en aquest cas sí que ho és, si està signat llavors pot saber-ho per l'autor. Però si no està signat, datar-lo és molt difícil, perquè tant el tipus de paper com el tipus de gravat no ha variat en molts segles. Aquest és un altre gravat japonès. Aquí un gravat popular català, pintat a mà, també és del 1700 i escaig. Això és el peu que us deia de la Mare de Déu. En aquest cas és la Mare de Déu de Roca Prevera, que està a Torelló. A Torelló hi ha un monestir on hi ha la veneració amb aquesta Mare de Déu. Aquests peus van molt buscats perquè pràcticament no se'n troben. Això és una coberta de llibrets de paper de fumar, també pintat a mà. El gravat és una xilografia, un gravat de fusta, pintat a mà. I això, òbviament, anava doblegat i al mig anava
els papers de fumar. Això és del 19. Aquí hi ha uns altres que són més senzills, però no per això deixen de ser macos. També pintat a mà. Aquest és el manuscrit que us deia, que és del 1713, del setge de Barcelona. I aquí baix és on parla dels botiflers. I aquí hi ha la relació, això anava doblegat, és tipus quart. I llavors hi ha la relació de les monedes i tot el que és. Es diposita a l'església perquè els hi custodien. Això és per fer un altar d'ànimes. L'altar d'ànimes es feia el dia de difunts, a sobre la calaixera de les cases es posava una mort, diguem-ne, com aquesta, i llavors a darrere hi havia un llum, ja fos de garzola o una espelma, l'habitació estava a les fosques, lògicament aquell llum més o menys parpellejava. Imagineu-vos l'impressió que feia això, sobretot a la canalla. Era molt corrent això dels altars d'ànimes. Això és una marca de... una caràtula que es diu de fabricant de paper. També és pintada a mà, és de la casa Romaní, de Capellades. Ja dic, hi havia les raïmes de paper i llavors a sobre hi posaven aquesta marca com a propaganda, per dir-ho així, de la casa. Llavors ja dic, lligat amb un cordill, i això anava... Això és una escala de la vida. Les escales de la vida es penjaven, ja fos a la cuina, perquè sobretot a pagès així la gent feia molta vida a la cuina, ja fos a la cuina o fos al menjador, i això és una cosa de tipus moralitzant. És una escala que hi ha uns esglaons de pujada, que és des del naixement de la persona fins als 50 anys, tot el que passa, que es casa, té fills, etc. i tal, i llavors hi ha els esglaons de baixada fins a la mort. Llavors hi ha molts simbolismes. Un arbre aquí que està florit, un arbre aquí que està sec, i llavors a baix, no sé si aquest hi és, llavors hi ha l'enterrament, etc. i tal. Sant Gregori deia que el que no s'aprèn llegint, perquè no se sap, s'aprèn per la imatge. I això era cosa educativa també per la canalla. I aquest com a gravat culte és molt interessant, que és l'entrada de Carles IV a Barcelona. Aquí hi ha les muralles de les Drassanes, i aquí hi ha la comitiva del rei entrant a Barcelona. Doncs això és una petita mostra, diguem-ne, del que hi ha. I llavors, com veieu, llavors jo m'anava dedicant a marcar tots els gravats, etc. i tal. Però ho feia de manera que el gravat es pot veure per darrere. Perquè aquí em vaig trobar, i no és en plan de crítica, que hi ha, per exemple, moltes auques o molt imprès d'aquest popular que està enganxat sobre cartró. I això és un disbarat. Perquè a vegades convé els documents veure's per darrere, per veure la qualitat i veure tota una sèrie de coses. O sigui que això està, que es pot aixecar i llavors veus el gravat per darrere. Hores perdudes. Saps la feinada que hi ha? Per això que dic.
Sí, sí. Bé, doncs això són les mostres que... Volíem que també obrissis simbòlicament les creixeres. Ara doncs... ja llogarem d'aquí, no sé que vulguis dir alguna cosa. Hi ha alguna cosa que tinguis allò? Ostres, calla, sigui això tal. No, no sé. Hi ha alguna cosa que dius? No hem parlat de... En cas, després ho podem explicar, eh? Sempre es pot anar dient. Ja. Sí. I és que, esclar, aviam, tots aquests, allò que us deia, cada paper és una història, perquè amb això es veu doncs el tipus d'educació que hi havia a les cases, la manera de fer. Això, per exemple, es penjava a la paret i llavors això, com que eren de llars senzilles, anava emmarcat amb una serpentina. No posaven marcs, perquè esclar, els marcs valien quartos, doncs això anava marcat amb una serpentina i... Com veieu, tot arreu hi ha signes religiosos, perquè durant aquesta època la religió era molt important en la cultura domèstica. I tot el que era festes populars i així, tot anava al voltant de la religió. Aquesta, seguint l'evolució de les capses de llumins, que aquí n'hi ha una colla, inclús n'hi ha amb els papers, també és molt interessant. De fet, ben mirat, això són unes miniatures que fer la fusta que fa el gravat aquest, és una obra d'art, eh? Perquè la fusta és molt difícil de tallar quan és tan petita, perquè es trenca. Els gravats de fusta, primer era la fusta, i llavors tallaven, feien les ratlles, per dir-ho així, anaven fent, perquè després la tinta es posés en aquestes ratlles i llavors gravaven. Però llavors això se'ls hi trencava molt, les fustes. I llavors van inventar el sistema de fer la fusta al revés. Eren blocs de fusta, però en lloc de tallar-ho per sobre, ho tallaven per aquí. I llavors aguantava més. Però així i tot també es trencava. Doncs això són obres, verdaderes obres d'art. Anem a mirar calaixeres, si voleu. Ventalls per muntar, diguem-ne. En Joan Amades en té de muntats. Aquest és l'assassinat d'en Prim. L'atemptat que hi va haver. També pintat a mà. I aquest és contra l'invasió francesa. Això, els ventalls anaven amb un pal, això anava amb un cartró darrere, anava doblegat, i llavors aquí hi havia unes serpentines, i llavors amb això es ventaven. Servien per tres coses. Servia de parasol, o sigui, tapaves el sol als ulls, servia per ventar i per espantar les mosques. O sigui, tenia tres finalitats. I llavors n'hi ha d'infantils, aquí em sembla que en surt un per aquí baix. Aquests són infantils. O sigui, això es retallava igual, s'ho posava el cartró, es doblegava, amb la canya o el pal, i doncs es ventaven. Aviam què més trobem per aquí. Això són les auques.
Sau que és, aquesta és una auca muda, que es diu. Hi ha auques mudes i auques, que tenen text. Això, les auques, normalment, quan les processons, això, es retallaven aquests quadrets, llavors es cargolaven i es tiraven balcó avall, pel pas de la processó. Llavors l'auca abarca tots els temes. N'hi han de broma, n'hi han de religioses, hi han soldats. I això es diu auca de rodolins, que es diu. Llavors, el nom diuen uns que ve perquè quan retallaven aquests quadrets i els cargolaven, feien un cargolí, per dir-ho així. I altres autors que diuen que ve perquè sota hi havia un rodolí normalment de cada quadre. Llavors no saps l'origen, si és un o és l'altre. Però bueno, els dos estan ben trobats. Això són els romansos. El romanso és un relat escrit en vers. La gran productora de romansos va ser Catalunya, i concretament Barcelona. Per això la majoria de romansos són en castellà, perquè s'exportaven molt a Amèrica i a la resta de la península. La primera vegada que va sortir una partitura amb un full popular va ser gràcies a Anselm Clavé, que llavors ja sabeu que Anselm Clavé és el que va treure els homes de les tavernes per fer-los cantar. Bé, aleshores va editar tota una sèrie de romansos, bueno, de fet no són romansos, però es coneix com a romansos, o sigui, són cançons, però llavors hi va afegir la partitura, cosa que fins aleshores no es havia fet amb imatgeria popular, perquè això és del XIX, i en canvi els primers gojos que surten amb música són a començaments del XX. N'hi ha algun que és anterior, però molt pocs, n'hi ha tres o quatre. Llavors, aquests amics dels goits, que jo anava, que era, bueno, que encara funcionen, aquests es van proposar de dignificar una mica els gojos, perquè va arribar un moment que hi havia molta... no es feia acuradament, per dir-ho així, tant les lletres com les melodies. I aleshores hi va haver sobretot mossèn Francesc Baldelló, que aquest havia sigut organista de Sant Just i Pastor, que va ser el que va començar doncs, a fer músiques pels gojos, amb cara i ulls, per dir-ho així, ben fets. N'hi ha uns 4.000 de romansos. Buscaves alguna temàtica de romansos? No, és que n'hi ha tants. Ja. Aviam, què trobem per aquí? Bueno, soldats. Aquí hi ha els soldats. Aquest és un gravat francès. És curiós, els francesos fan servir el daurat en els gravats, en canvi aquí a Catalunya no es fa servir el daurat. I llavors hi ha els de... Aquests són els dos retallables que en López Sala li fan molta enveja. Això és guerra civil, eh? Els guàrdies de Salt i els Mossos d'Esquadra. Aquests els vas exposar allà
d'història? Aquest sí, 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 sí. Bueno, aquí és cosa de construccions que potser no són tant. Potser no són tan interessants aquests. L'editorial del Mau de Girona va editar tota una colla de reproduccions, diguem-ne, de la processó, els Manaies, diuen. I va editar tota una colla de carpetes. Això són naips. Llavors hi havia sobretot les cases de les fàbriques de xocolata, que llavors imprimien cartes i les posaven a les... Quan compraves una tauleta de xocolata, doncs hi havia el... Aquesta és molt bonica, tot és com si fos infantil. Aquesta és dibuixada per la Peles Mestres. I el que costa trobar d'aquestes cartes és el joc complet. Aquí sí que hi és. La Peles Mestres va ser un gran dibuixant. Com podeu veure, s'aprofita tot, eh? Aquesta és maca també perquè és difícil de trobar, això. Això és una cèdula d'esclavatge. Si una persona es feia esclau, per exemple, de la Mare de Déu, i llavors et donaven aquest, diguem-ne, aquesta cèdula com un certificat. Eh? Això és 1700 i... Ho diu aquí, eh? No, 1671. 1671.
Com? No tens butlles papals, també? O sí. Hi ha de tot. Això són camins del cel, que deien. Això anava doblegat. Això és curiós, perquè si fas una fotocòpia, lògicament per no doblar, per no doblegar això, i ho vols doblegar, és dificilíssim. I llavors vas desdoblant i cada cop, cada doblec, diguem-ne, que desplegues, et surt una frase, et surt una... Llavors, per exemple, hi ha una dama vestida que quan aixeques el vestit surt l'esquelet. Tot són coses moralitzadores, tot això, eh? Paper de guardes. I disfruto. Bueno, això són els gojos, que dèiem. Aleshores, aquí són les Mare de Déus, i llavors quan hi havia moltes gojos de la mateixa vocació, llavors a sobre, per facilitar la recerca, llavors hi posava una estampeta retallada. Vol dir que tots els que hi ha en aquesta carpeta són de la Mare de Déu de Montserrat. I bueno, i gojos, doncs hi ha tota una... Òbviament... Clar, així no es veu massa, perquè esclar, tot és... Algú de destacar? Crec que ha costat molt trobar... Curiós... Bueno, perquè, clar, trobar-lo ara és una mica difícil. Que n'hi ha de Sant Jordi, tot això és Sant Jordi, llavors hi havia un gravador que es deia Ricard Vives i Sabater, que es va dedicar, que són de la seva col·lecció, que llavors n'hi havia, ara potser aquí no sortiran, però amb tots els idiomes, n'hi ha en xinès, n'hi ha en rus, n'hi ha en... dedicats a Sant Jordi. Llavors els gotxos es van començar a musicar a començaments del segle XX. Perquè per fer abans un gotx amb música necessitaven el gravat de la imatge. Llavors hi havia el gravat de la partitura. Llavors això encaria molt el cost de l'edició i per això anaven sense música. Llavors hi va haver un senyor que es deia mossèn Pau Parassols, que aquest va fer una lletra per cada sant del dia. Va fer 365 gotjos. I llavors signava amb 4 P's, que era Pau Parassols Pi Prevere. I signava... Hi ha moltes anècdotes sobre... Aquest de Sant Joan Baptista. Hi va haver un gravador que va ser un gran artista, llàstima, que va morir relativament jove, que era en Gelabert, l'Antoni Gelabert. I això és una xilografia d'ell, de l'Antoni Gelabert, i això també és d'ell.
aquest Sant Jordi és molt maco. Aquest havia estat emmarcat, passa que li vaig treure el... Per això està enganxat, diguem-ne, amb aquest. Aquest és de l'Hospital de la Santa Creu, porta l'escut, l'escut de l'Hospital de la Santa Creu. Llavors els gremis, antigament, quan l'agremiat anava a pagar la quota anual, li regalaven o un goig o una estampa, que normalment era del sant patró del gremi, si era fuster a Sant Josep, etc. Llavors això ho penjaven allà a l'obrador. I era com un... Era com un comprovant que havia pagat la quota anual. Si això són Cristos, això són Sagrats Cors. Això són nines, retallables de nines. Aquestes són les més antigues que tinc. Això són el cap i potes que us deia. Llavors aquests cap i potes també n'hi havia uns que era, no sé si qui n'hi ha. No, aquí no n'hi ha. Aquí hi havia un cardró, aquí hi havia diferents vestits. I llavors anaven passant i anaven canviant el vestit de la nina. Recordes on els vas trobar, aquests? On els vas... Aquests, sí, un que es deia Costa, un llibreter que es deia Costa. Que són cromos de picar, això ja és més. Sí, ja de tot. Espanta. Així aniríem traient. La majoria de tema... Això són gravats alemanys, això. Romancer popular de la terra catalana. De Maria Aguiló. És una edició... Una edició especial, il·luminada a mà. Il·lustrada per en Junceda.
En Junceda va ser un gran il·lustrador i acabada la guerra li van segar l'herba sota els peus. Va passar una mica com la Lola Anglada. Aquests van ser... El règim franquista van ser condemnats a l'ostracisme. Noi, és difícil de trobar. De trobar alguna cosa, mica. Vull dir, aviam, la biblioteca consta, sobretot una part molt important que és sobre Barcelona, el tema Barcelona. Després hi ha el tema Història de Catalunya. Perquè, per exemple, de Barcelona, doncs hi ha coses de diferents, vaja, de diferents historiadors. Doncs aquest és un llibre escrit pel meu pare. El meu pare va escriure bastants llibres, no sé, uns 30 o 40 llibres. I aquest és un d'ells. Ara mirarem, aviam si en trobem algun altre. El tipàs. El noi que fa un petó al capellà, que això es feia molt antigament, llavors el capellà li donava una estampeta. Pintat a mà, també. El tema mitològic és el que normalment impera amb aquests gravats. Això sap greu perquè és d'un llibre. Aquest és el frontispici d'un llibre. Però s'ha de trobar aquí llibres. Aquí és molt difícil, eh? Això 1700 i... 1707. Això són llibres de bibliòfil, que diuen. La història del cavaller Jacob Gelabin. Senyor Dot. Tens tots sencers o els tens algun retallat? O... No, sencers. Retallats no en tinc. No. Sempre buscaves que fossin sencers. Sí. Aquí no sé si sortirà, però... No, són fulls religiosos de diversa índole. N'hi ha alguna pintada a mà. Aquí hi ha tauromàquia. Del que són retallables, els tens tots sencers o els tens algun retallat? O... No, sencers. Retallats no en tinc. No. Sempre buscaves que fossin sencers. Sí. Aquí no sé si sortirà, però... Són fulls religiosos de diversa índole. El que fa restaurar les monges... No el tinc aquí, no.
Ha d'arribar. Ha d'arribar. Aquí hi ha la segona edició. Bueno, ja, però troba'l. Llavors hi havia dibuixants que s'havien especialitzat en fer exlibris. Aquí hi ha el tema del Quixot, la majoria d'aquests. Nata del Quixot. Aquí hi ha marques d'impressor. Aleshores m'havia entretingut jo a fer unes fitxes i cada document d'aquests ens feia la seva fitxa amb la història. Les marques d'impressor hi ha molta cosa mitològica, sobretot. Hauria de ser un llibre molt gros per posar-hi aquesta olla. Bé, què més? Faig alemanys. Això és un altre altar d'ànimes que hem vist abans. Això es retallava, anava una mica més endavant, que tenia la sensació de profunditat, i al darrere hi anava un llum. També és pintat a mà. I aquí es pot veure la tècnica de pintat a l'oriental, que és allò dels dits, que pintaven amb els dits els nanos. Aquest fa gràcia perquè n'hi ha dos i lògicament no són iguals, tots són diferents, perquè l'un pintava així i l'altre pintava així. Te'n poso uns quants aquí. Val, molt bé. De japonès no en tens cap, aquí? Sí, ah, val. Encara que sigui un altre de japonès. Ara vaig dir que no és japonès. Mira't el que vulguis i ho separes i et busco un japonès. No, ho comentarem tots, si vols. Els poso aquest... ...para papers... Ui, perfecte. Hi ha hagut un vessament. Té, més paper, si vols. No rellisqueu.
Aquí hi ha els documents. Aviam que surt per aquí. La Constitució del 1702. Constitucions, capítols i actes d'acord. Diu Felip IV perquè ja ho sabeu que els Felips tenen a Catalunya tenen un número menys. Perquè a pesar de lo que diuen de l'Espanya Unida, Felip I no va manar aquí. Ja ho diu, sí. Sí, sí. D'Aragó i Cinquè de Castella. I Cinquè de Castella, per això. Hi ha l'escut de la Diputació. Aquest és interessant, eh? Suprimir, deroga... Aquí és quan el papa Climent XIV deroga la Companyia de Jesús, els jesuïtes. Many, per exemple, i gent com aquesta. Llavors hi ha el tema Història de Catalunya. Llavors hi ha el tema impremta i gravats. I el tema art. O sigui, són diferents blocs que hi ha. Ja dic, el que no s'ha portat aquí és novel·la. Això també es penjava a les parets de les cuines i és un jeroglífic. Llavors s'ha de saber interpretar això. Que soy sin pecado original. Això són estampes, tot això. Aquesta és pintada a mà. Aquesta també. Això són esqueles de casament, que es diu. Això ho vaig trobar, bueno, allò que dèiem, si sabíem els orígens, això anava tot en una capsa i pertanyia a una família. Llavors hi ha el casament del baró de Maldà, hi ha gent bastant coneguda. I això és l'esquela que enviaven, en deien esqueles de casament, no deia participació, eh? En aquella època es deia esqueles de casament. I això anava doblegat i això ho portaven a les cases que convidaven, per dir-ho així, en el casament. I al segle XVIII i segle XIX, sobretot. N'hi ha tot una colla. I aquí hi ha gravats.
Aquest és un gravat de El Diablo Cojuelo, deien. Bueno, això són, tots són gravats, això. Dels llibres, sobretot llibres de sants que deia la gent, de retallar les imatges i vendre-les soles. Bueno, això són gravats. Mare de Déu de Montserrat, i Sant Jordi. Això és de l'Abadal. Hi va haver una família de gravadors molt important a Catalunya, que van ser els Abadals, que van començar a Moià, eren adroguers. Van començar a Moià i després els germans es van anar escampant. Un va anar a Manresa, l'altre va anar a Barcelona. Ja, ara m'hauria de caure no sé què per dir mentides. Aquí hi ha la història d'en Partinobles, això és literatura medieval. Tot això són retrats. I aquí hi ha gravats de tota Europa, aquí. Això és paper de fumar, això ja n'hem vist. Això són dibuixos originals. Això és d'en Junceda. Doncs és de diferents il·lustradors. N'hi ha un de la Pilarín Vallès, en fi.